Ei, petits agricultors, benvinguts al recopilatori de setmana 5. Ja estem al dia. Avui ja ens posem al dia. La setmana que ve dissabte, ja tindreu únicament recopilatori setmana 6, que ja estarem al dia. I després, com ja us porto dient tots aquests vídeos, després diumenge tindreu un blog, dilluns tindreu un altre blog, dimarts ja tindreu un blog i ja ens posarem al dia oficialment. I així ja estarem 100% al dia i ja no us dauré ningú vídeo com us he estat demanant aquests dies. I d'això, petits agricultors, avui és de la setmana 27, o sigui, el dia 27 al dia 33 fem partits per Europa. Vaig anar al Pride, el mateix 27 o 28. Després hem començat una miqueta amb els problemes així de tots els dies fer el mateix, que els vídeos són molt repetitius. Hem intentat fer vídeos diferents, més concretament el vídeo 33 és diferent. I ja per acabar, què més? Ah, sí, que hem fet 30 dies fent partides per Europa. Crec que això és el més important. Fins que dit això, per als agricultors, ara mireu el recopilatori i la setmana que ve ja, més i millor. Adéu! Acompanya'm un dia al meu llibre. Dia 27 fem pràctiques per Europa. Avui hem ficat una rentadora i hem baixat a Oslo, que estaven fent el Pride. La veritat és que, no sé, aquestes coses ni em fan ni em venen, però no sé. Però a veure si ens feia alguna cosa. Hem anat a veure que és un desfile, la veritat és molt guai, molts cotxes, això sí, al final m'he avorrit perquè he estat 3 hores veient passar gent i, amb tot el respecte, però m'he avorrit un poc. I després hem estat això, anant veient aquesta gent, el tractor, que a mi sabeu que m'encanten, és el que més m'ha agradat de tot. Aquests pavos que pensava que trencarien això, també estaven els militars, aquests amb aquestes canoes tan xules. Després hem anat a passejar per on sempre, a la tenda de souvenirs, m'he comprat una hamburguesa al 7-Eleven, que ha sigut el meu dinar, i després he anat a l'estació, com sempre, que m'encanta aquesta zona, he aparcat Jones, com sempre, i demà molt més i millor. Fiqueu algun comentari que us sembla. Vosaltres sabíeu que si a Noruega agafes la teva motxilla i comences a pujar, la primera pujada que vegis, i comences a caminar tot recte, passes per uns bossos preciosos, i una vegetació tremenda, amb diferents tipus de vegetació, et cansaràs molt, òbviament, unes baixades tremendes, però en el fons veuràs això, un llac preciós, un llac superbonic on tu et podràs relaxar i podràs pensar en les teves coses sense que ningú et molesti. Però a més amb una aigua preciosa i uns altres camins. I segueixes aquests camins un altre cop més recte, arribaràs a un bus que segurament el més segur és que et porti a Oslo, a un bar on tu voldràs anar, però com no tens 21 anys no et deixaran entrar, així que et tornaràs a la teva granja, però compraràs un sopar al 7-Eleven perquè t'ho mereixes. Demà més i millor, petits agricultors. Avui ha sigut el dia 28 fem partides per Europa. Doneu-li like, seguiu i comenteu què us ha semblat el vídeo d'avui. Fins un altre. Sento que els meus vídeos s'estan tornant massa repetitius, perquè sempre són jo traient herbes, sempre això. I la veritat és que no sé com seguir fent els vídeos, perquè sempre intento com... M'estic obsessionant pel tema de les visualitzacions, ¿vale? En el sentit de que sempre és el tema de anem a aconseguir més, intentar trobar hoods de no sé què. I al final crec que el que més em surt és el que esteu veient ara mateix. El que faig, que és treure herbes, perquè és l'únic que estic fent aquests dies, que és treure herbes. Que la veritat sí, m'avorreix treure herbes, però m'està ajudant a una cosa, m'està ajudant a pensar, m'està ajudant a concentrar-me, perquè jo soc una persona que començava un projecte i el deixava. I des de que faig un mes treure herbes, me concentro a treure herbes. I em dóna temps de ballar, cantar, com esteu veient, perquè ballo, canto. Com un desig! Imagino, penso com fer vídeos, vídeos bons. I al final també aquesta experiència està sent això. Així que, petits agricultors, avui aquest vídeo, no sé, era una forma d'explicar-vos coses. Doneu-li like, comenteu què us ha semblat aquesta petita reflexió rara que us acabo de fer. Ah sí, avui era el dia 29. I no m'expliquis per què, però avui fa 30 dies que vam començar la història. Avui fa 30 dies que fem pràctiques per Europa. Abans de tot, vull que em fiqueu a comentaris quin és el vostre vídeo preferit o des de quin dia em veu seguir. Passaré llista. Avui fa 30 dies que vaig agafar un avió per arribar aquí, a Oslo, Noruega. A Oslo parlant un idioma el qual no entenc i anglès, que en el seu inici tampoc entenia i avui en dia fem el que podem. Però, da igual, això és el que es tracta. Vam vindre aquí per aprendre agricultura i estem aprenent més coses encara que l'agricultura. I el més important, que em vaig ficar el repte de fer vídeos cada dia i mireu, petits agricultors, portem 30 dies. Pensava que no passaríem dels 10 i portem 30 dies. Crec que no seré el tiktoker
amb més seguidors, ni el vídeo més interessant, perquè tots els vídeos són traient herbes, però igual, però és això, la constància. I al final som pocs, però els que som valem la pena. I petits agricultors, tranquils, no és una despedida, queden més dies encara. No hem arribat ni a l'Equador ni al 50% del que serà aquesta sèrie, queden més dies per molestar, però crec que era important dir això. Demà més traïure herbes, perquè avui és el que he fet, però això, petits agricultors. Espero que doneu-li like, comenteu, i si heu arribat per aquí, fins aquí, vol dir que sou els reals del Devorot. Més dies que seguim. Acompanya'm un dia traient herba, dic. Dia 31 fem pràctiques per a Europa dels agricultors. Traiem herbes com sempre i ja fa 31 dies, un mes just, el 2 de juny vam començar i avui som 2 de juliol. Hem menjat la sopa igual, hem desherbat, avui hem començat més tard. La sopa que ha estat de verdures super bona, que mengem tots els dimecres perquè és el dia dels voluntaris i els de granja fan sopa pels voluntaris i òbviament nosaltres també. I després li he preparat la bota pel de la granja, que m'ha dit prepara'm la bota, i com jo soc un expert preparant botes, doncs l'hem preparat la bota amb uns ferments raros que fan de nitrogen i fòsfor, crec que és. Després li hem baixat la bota, però el que hem fet ha sigut deixar-li ja la bota soleta perquè li anava a aplicar ell. M'ha dit que no. I després m'ha donat aquesta escarda amb la rodeta per fer això que són porros. Ells fan raros els porros. I després ja havíem acabat el dia d'avui, així que demà més i millor, petits agricultors. Like, seguiu i tot, dia 31. Petits agricultors, avui no estem traient herbes, avui estem fent coses diferents. Dia 32, fem pràctiques per a Europa. Sí, petits agricultors, avui hem començat amb algo diferent i ben d'hora. I després el que hem ficat és aquesta viruta de fusta, que bàsicament és per fer un mulch, on hem coixinat de tota la vida, per la pastanaga, pel tema de les males herbes i la humitat. I després hem estat repartint aquí i hem estat un bon rato. De mentre també anàvem omplint la pila, que la veritat és que està una miqueta lluny. No ho he gravat lo lluny i tot cansadet hem anat a menjar aquesta sopa. I després hem estat parlant tot el tema dels pepinos. Petits agricultors, fiqueu-me els vostres comentaris. Vosaltres emparreu els pepinos i vosaltres algun cop heu ficat-lo del mulch? Vull saber, vinga, comenteu, que m'encanta que m'expliqueu coses. Dit això, petits agricultors, seguim emparrant, que la veritat és que hem estat quasi tota la tarda fent això d'emparrat, i després m'han donat una cosa dolentíssima, que no sé què era, una planta, un fruit super dolent. I dit això, petits agricultors, doneu like, seguiu, m'agrada, i amb aquestes supervistes, demà molt més i millor. Fins aquí, el dia 32, fem pràctiques per a Europa. Com heu pogut veure el meu feed, porto tota la setmana traient herbes. Però de què serveix traient herbes? I hi ha formes de combatir de que no surtin? Una de les primeres coses és, ara esteu veient algun cultiu en aquestes imatges, i jo crec que el més important és que puguem veure el cultiu. I a part, també és veritat, pot treure nutrients a les nostres plantes, i més sent cultiu d'horta, que hi hagi herbes més grans, ens poden ser un gran problema. Vale, per exemple, en aquestes fantàstiques pastanagues ho podem veure molt clar. Ja estan desherbades, tot i que ara ja estan tornant a sortir herbes, però al primer estaven totes superpetites, com aquesta. I ara, mireu, han fet gran. Per què? Perquè tenen espai, no tenen ningú que les tapi i les faci una competència, i ara estan creixent superbé. Però quines maneres tenim de combatir les herbes? Doncs, òbviament, diverses maneres. Una ja us la sabeu, que és treure herbes de forma manual, perquè ho esteu veient. L'únic que el tema és que si no fas alguna cosa més, et tornaran a sortir herbes. I aquí entren diverses tècniques, com per exemple aquesta, que el que estem fent és desherbar tot i estem posant la mateixa herba que abans trèiem i la ficàvem en piles, doncs ara estem deixant el mateix camp, va a veure si això fa que no creixi tanta herba, i sembla que de moment està funcionant suficient bé, tot i que aquest camp de plantació no ha sigut bo per un problema de la màquina. Després tindríem unes altres tècniques. Després tens això, aquestes malles que, com veieu, per on està el forat de planta sí que surt mala herba, però per dins, òbviament, la malla impedeix que surti, i això sí, ho has estat traient. Després hi ha uns altres biodegradables. Però la veritat és que per mi aquest tipus de biodegradables i tot això no m'agrada. A mi m'agrada utilitzar coses que ens donen la pròpia natura i que podem aconseguir molt més fàcil. Com per exemple aquí, que estem utilitzant escorça de pins. Per això estem fent una prova pilot per veure si funciona, i sembla que de moment ens està donant molt bon resultat. I després, òbviament, tindríem herbicides, però això
d'aquí no parlarem. I parlant de proves pilot, aquest vídeo ha sigut una prova pilot d'explicar-vos coses diferents quan els meus dies són molt monòtons. Si us ha agradat, fiqueu-me un comentari i també vull que em digueu vosaltres com feu el tema de les males herbes. Dit això, petits agricultors, fins aquí el dia 33, fem pràctiques per Europa.